Benvolguts alumnes, exalumnes i famílies. Aquesta setmana British House fa 20 anys i estem molt, molt contents i volem compartir aquesta alegria amb vosaltres, especialment per donar-vos les gràcies. Perquè si estem aquí és gràcies a vosaltres, alumnes que heu confiat en British House per aprendre idiomes i per créixer en el vostre aprenentatge. Encara recordo quan vam obrir l'escola al carrer Sant Cugat número 1, que ara es va esdevenir l'escola infantil, i mica en mica durant aquests anys hem anat creixent, creixent amb vosaltres, creixent amb el nostre equip i creixent amb les escoles. I en aquests moments estem molt contents de tenir aquestes dues escoles tan maques i tan professionals per poder-vos donar el millor servei als alumnes. I sobretot estem molt contents i molt orgullosos del nostre equip, un equip vocacional, un equip entusiasta i un equip en què el que compartim és la nostra passió per ensenyar i passió per transmetre tot el que sabem als nostres alumnes i veure-us créixer. No em voldria extendre, només volia compartir la nostra alegria de tot l'equip, la nostra satisfacció per veure els nostres alumnes créixer, assolir objectius, assolir les certificacions, i, en definitiva, poder tenir més oportunitats a la vida, a la feina i en el món acadèmic gràcies a aprendre idiomes. Moltes gràcies de nou i especialment a tots vosaltres durant aquest últim any que ha estat complexa i hem buscat maneres per adaptar-nos i vosaltres us heu adaptat perfectament i junts hem aconseguit acabar-lo de la millor manera i assolint continuar l'aprenentatge com sempre. Estem contents que en breu la situació comença a normalitzar-se i esperem poder celebrar aquest 20è aniversari amb una gran festa amb tots els nostres alumnes i amb tot el nostre equip, que ja ens puguem abraçar i ja puguem celebrar plegats. Així doncs, que fins que aquest moment arribi en què puguem fer aquesta festa per celebrar tots plegats, us volem donar les gràcies de tot cor per la vostra confiança en British House. Moltes gràcies.